tenies amb la Maria Lluïsa Malibran? Bueno, la meva relació és tota la vida al costat de la meva àvia i ella és la persona que em va acompanyar sempre en el món de l'art i de la literatura, que és precisament el que se li va negar. Ella volia estudiar i li van dir que no a casa seva, perquè les noies no podien fer-ho, la van obligar a estudiar música i d'alguna manera a mi va reprendre aquest camí quan va veure que jo m'interessava per tot això. I va començar a estudiar amb mi, a passar-se les nits fent treballs, anant a la biblioteca a buscar dades, o sigui, estava pendent i crec que va ser donar-li vida i possibilitats de fer el que no havia pogut en el seu moment. Molt bé, tu creus que ella s'hagués imaginat alguna vegada la seva vida, la seva figura o les seves obres penjades a les parets d'un museu? Mai, mai, perquè a més era una persona que no li donava valor a les coses que feia. Ell ho feia perquè realment ho sentia i necessitava expressar-se, escrivia moltíssim, però sempre eren trossos de papers, que ara sento alguna cosa, necessito escriure, o un poema, o un text narratiu, o el que sigui, agafava aquell fragment, deixava enmig d'un llibre, qualsevol racó, i segurament va llançar moltes coses. I el que tenim és el que he pogut anar rescatant jo en tots aquests llibres que deia, mira, aquí hi ha això, t'interessa, posava una carpeta i anava guardant. Ella no s'ho hagués imaginat mai, aquesta possibilitat, perquè no ho feia pensant en tenir una visibilitat, sinó que ho feia perquè ho sentia, o sigui, realment havia d'expressar-se i de fer el que havia volgut sempre. I com no hi havia altres maneres, doncs ho feia així. I la seva vida, la seva trajectòria hagués estat molt diferent si hagués viscut en aquests moments? En aquests moments? Segurament sí. Segurament sí, perquè ella quan va començar a fer alguna cosa en el moment en què va poder, que va ser quan va trobar una parella que era fi en tots aquests temes del món de l'art i la cultura, i va començar a escriure, a publicar alguna cosa. Clar, ella hagués seguit potser aquest camí, el que passa que després va venir la guerra i es va aturar. Ara, probablement, en aquests moments, ella hagués pogut tirar endavant i hagués seguit amb el que li interessava, i a més era una persona molt creativa. Que crec que a mi el que m'interessa de la Maria Lluïsa, de la meva àvia, és precisament que no es tanca en cap etiqueta, sinó que és una persona com molt transversal, ella, vull dir, d'acord que anava fent amb l'escriptura, amb la pintura, el dibuix, el collage, les coses que tenia més a l'abast, potser en aquell moment, però era molt oberta a tot, a la música, al cinema, o sigui, m'interessava absolutament tot. O sigui que hagués tirat endavant, suposo. Molt bé, l'última pregunta. Què sents tu quan saps que la teva àvia forma part d'una exposició en un museu que reivindica la figura d'una sèrie de dones que podrien ser, són 5 dones, podrien ser 5.000, 5 milions? Sí. Personalment emocionada, molt, perquè mai no m'hagués pogut imaginar poder donar visibilitat al que ella estava fent. Però per altra banda penso que ella estaria molt contenta, i això també m'agrada a mi, d'un fet, i és aquest, de pensar en la dona, però en genèric, no pensar en ella com a persona, sinó el conjunt de dones que han patit aquestes mateixes circumstàncies i que no han pogut tirar endavant. I fins i tot durant moltes dècades això ha passat. I encara hi ha algunes situacions i algunes circumstàncies que també es donen que van en contra, o sigui, no podem dir que hem aconseguit, és diferent en aquell moment, però hi ha moltes coses que no. Per tant, jo crec que ella estaria contenta d'això, seria molt contenta de donar sortida a un tema i que a més es faci justícia. Jo crec que és això. Molt bé, doncs estem molt contents, Glòria, de tenir-te aquí. També de començar a establir llaços amb Tossa, que molts artistes van tenir aquesta doble relació Cerdanyola-Tossa, i fem aquesta exposició en col·laboració amb vosaltres, que em sembla que no serà l'última. Moltes gràcies. Gràcies a tu.